Delta Depot som, dintre de la cadena logística portuària, una peça clau per les navilieres. Nosaltres ens encarreguem d'emmagatzemar, reparar i estibar els contenidors marítims buits una vegada s'han descarregat les seves mercaderies o estan esperant efectivament pels seus pròxims embarcaments. Nosaltres acabem de començar, portem quasi un any amb la nostra activitat, però realment, si tingués que escollir el moment més important, seria efectivament quan ens van donar la concessió de l'espai dintre del port. El tema de l'espai és un tema fonamental per Delta Depot, perquè sense l'espai no existiria i és potser la part més difícil, però realment, vull dir, és potser la il·lusió d'un projecte, perquè nosaltres no som cap gran corporació ni cap gran empresa i, per tant, busquem la nostra consolidació i el nostre creixement dintre d'aquest sector tan competitiu però tan apassionant alhora. La idea seria convertir una mica Delta Depot en un referent dintre del sector amb el qual les grans navilieres del món hi confiïn i tinguin un bon soci estratègic pel seu desenvolupament de negoci.